El llibre d'avui és El mite del capitalisme de Jonathan Tepper. El senyor Jonathan Tepper pot ser que soni a algú, perquè durant la crisi del 2008 hi havia en Jaume Barberà, tenia un programa que es va fer una mica cèlebre, perquè la majoria de convidats que portaven no valien res, però n'hi havia dos o tres que sí que valien. I el Jonathan Tepper va anar-hi molts cops, doncs perquè era rellevant en aquell moment. En aquell moment els economistes es van fer cèlebres i és conegut, per tant, pel país. I suposo que per això doncs, l'editorial ha fet la versió catalana d'aquest llibre, que és un llibre que es veu, només llegint-lo ja veus que és un llibre americà, però que han retocat una miqueta el prefaci i han fet una edició per aquí. No? De què ens parla el senyor Tepper en aquest El mite del capitalisme? Doncs es parla de monopolis i oligopolis. Llavors, hi ha un problema amb la paraula capitalisme. A mi és una paraula que no m'agrada utilitzar perquè és una paraula que en lloc d'aclarir és una paraula que ofusca. D'acord? Per tant, jo prefereixo parlar de la cosa concreta del que s'està parlant. S'està parlant de lliure mercats, s'està parlant de control del capital. És millor sempre evitar la paraula del capitalisme i parlar de què es parla concretament, perquè capitalisme, si un agafa l'origen de la paraula, és una paraula que bàsicament el que és un concepte artificial per posar el socialisme. La paraula capitalisme va ser ideada per als marxistes i per Marx, de fet, i és tot el que no és socialista. Per tant, una miqueta el mateix que gentil és tot el que no és jueu. És una contradefinició, d'acord? I, a més, cadascú té una versió diferent del que vol dir aquesta paraula. Si tu vas a Marx, et defineix el capitalisme com un sistema, no com un sistema de lliure comerç, sinó com un sistema en què el capital es va concentrant, una miqueta el que diu el senyor Tepper, que no té res de marxista, precisament, i per tant, com una cosa que pel sol fet de definir-la, la situació que planteja Marx fa que la definició defineix una cosa que és objectivament negativa. D'acord? Mentre que una persona com Jonathan Tepper, doncs per ell capitalisme vol dir mercats lliures, desregulats, tal i com s'ha acceptat i adoptat aquesta paraula de manera positiva als Estats Units. D'acord? Això és el primer que he dit sobre això. Llavors, que se sàpiga que en aquest cas, quan Jonathan Tepper diu el mite del capitalisme, el que està parlant és el mite dels lliures mercats. D'acord? Comencem. Ell el que ens diu és que la lògica del negoci particular i la doctrina que s'ensenya en economia, no en economia teòrica, sinó en l'escola de negocis als Estats Units, és buscar negocis o oligopolis que tinguin moat. Moat, a part de ser un fossat, que vol dir que siguin difícils de defensar, les inicials també ho volen dir, d'acord? És allò que fan els americans de buscar inicials. No obstant, el que és bo pel monopolista no ho és pel consumidor. Als Estats Units tot està convertit en oligopolis, ell argüeix, i el nombre d'empreses cotitzades va baixant cada cop més, el número d'OPAs va pujant i el número de sortides a borsa baixen. Per tant, està definint una situació d'uns oligopolis que a poc es van quedant en tota l'economia. Diu que la quantitat de concentració als Estats Units és molt gran i és permesa
i que sovint els càrtels no són expressats explícitament, sinó via cooperació en teoria de jocs o seguint un líder de mercat, que és un marcador de preus. Que vol dir que som tres empreses, no hem quedat per fer un cafè i marcar preus, però n'hi ha una que sempre diu 60, i els altres diuen, va, doncs jo 55. I aquesta empresa d'una estona diu, bueno, doncs 70, i l'altra diu, doncs bueno, jo 65. O sigui, en lloc de fer una competència a la baixa, la fan a l'alta, i es vigilen i més o menys van augmentant els marges d'aquesta manera, no? També diu que quan més concentració, doncs menys inversió en l'economia, quan més concentració en un mercat, doncs del que sigui, menys s'inverteix en general en l'economia, en millorar les coses i en crear doncs, planta fabril, etc. I que quan més concentració, doncs menys innovació. Si tu tens un monopoli que et rendeix moltíssim, tens pocs incentius per innovar. La innovació, diu ell, es produeix en la fase de creixement de les empreses. No quan estan començant, sinó quan estan creixent és quan es produeix. I també que quan més concentració, doncs, menys localisme en les empreses que ajuda i fa les empreses resilients en el cas de crisi o el que sigui, no? En el capítol 4 parla de com els sous dels treballadors als Estats Units estan artificialment suprimits, i això és demostrable, i ho fan els següents 5 factors, que els vaig memoritzar, és els contractes de no competència legals, o els pactes entre senyors entre les empreses. Això vol dir totes aquelles coses que impedeixen a un treballador anar-se'n a treballar a la competència. Hi ha clàusules en els contractes de que no pots anar a la competència, o inclús els empresaris, diguem-ne, quan no es prenen els treballadors, no? en certs sectors, i per tant aquests no poden anar a la competència. No? Els monopsis a gran part del territori americà, o sigui, els monopolis de compra, degut a la concentració de l'economia. Un de cèlebre és el dels productors d'aviram, d'acord? Que estan super escanyats perquè poden vendre a 2 empreses i ja està. El desmuntament dels sindicats, la tercera causa. Quart, l'arbitratge forçat que impedeix al treballador demandar a l'empresa i a la justícia, cosa que flipo que sigui legal, perquè és equivalent a suspendre l'estat de dret. Això vol dir que el teu contracte posa que estàs forçat a anar a un arbitratge i a no anar a la justícia. De fet, aquest és tan greu que es coneixia aquesta com la clàusula dels abusadors sexuals, perquè, i a més hi ha una empresa que menciona on hi havia uns escàndols molt grossos en aquest aspecte i obligadament, o sigui, no podies anar a la justícia, havies d'anar obligadament a l'arbitratge, això hauria de ser il·legal. El que defineix Taper en general és una degeneració corporativista de l'estat de dret als Estats Units. D'acord? I 5è, les llicències professionals per la majoria de feines insignificants, que són com una espècie de mini-gremis que s'han extès per tota l'economia. O sigui, les llicències professionals han de ser les justes i necessàries, d'acord? I totes les que són excedents doncs, no són altra cosa que barreres a l'entrada al mercat. El 5è capítol va dels monopolis més perfectes que existeixen actualment, que són els d'internet, sobretot Google i Facebook, però també d'altres com Uber, per exemple. De com maten els competidors essent la porta d'entrada al consum, de com creen el seu propi mercat i abusen de la posició de poder, i de com sostenen els seus privilegis als Estats Units comprant la política a base de donacions escandaloses. Això ja fa molts anys que se sap. De com eliminen els avantatges del capitalisme, llegeixis Lliure Mercat, i de la competició, eliminant-les. I si ets algú que ven alguna cosa com ells, t'arruïnen la vida posant-te artificialment a les últimes pàgines que no mira ningú, en el cas de Google, no? En un món d'opacitat total on només no se sap com funcionen els algoritmes, sinó que
que se sap que han manipulat les xifres que donen, per exemple, als anunciants per extreure'ls més diners. O sigui, si tu poses un anunci a Facebook, et diran, has tingut 5.000 impressions de pantalla, i potser no ho són, perquè no hi ha manera de corroborar-ho. No? Sisè capítol el sisè capítol és el capítol de concentracions industrials per antonomàsia, amb molts gràfics explicant, típic, no? Que hi havia 20 línies aèries i es vas veient com es van concentrant totes, no? Tot i que el capítol comença amb un tema sobre el control digital sobre la nostra vida, fa una cosa rara, no sé què va passar aquí en el procés d'escriptura, però comença explicant una cosa i llavors el capítol passa a explicar de l'altra. El capítol 7è tracta de la història de la política anticàrtel, des de l'època dels Robert Barrons, els Carnegies, els Rockefellers i tot això, fins a l'època del millor antitrust, que són els anys 40 del segle XX. I fins i tot alguns exemples d'antitrust massa exagerat. I finalment de com l'ordre de Chicago va substituir els ordres liberals. Milton Friedman i tot això van substituir els ordres liberals com Hayek i com sospito que és ell. I jo soc també bastant de la mateixa corda. També argumenta com el nazisme va ser possible gràcies als conglomerats monopolístics alemanys que havien après aquest sistema de conglomerat i monopolístic dels americans, justament, de l'època dels Robert Barrons. I com els americans van imposar la democràcia de mercat a Alemanya com a prerequisit de la democràcia política. La democràcia de mercat vol dir que de la mateixa manera que la democràcia política tu has de tenir opcions per votar diverses opcions, cosa que als Estats Units també es podria considerar un oligopoli en aquest sentit. A Alemanya, la democràcia de mercat vol dir que s'han d'evitar els oligopolis, que tu has de tenir moltes opcions a l'hora de gastar-te els diners quan vols un producte en concret. On coincidiríem tant ell com jo com Milton és en el fet que la majoria de monopolis són sortits del govern, per regulació o per lentitud de legalització de llicències. La FAA, que són la Federal Aviation Administration, i la FDA, que és els que conec jo, tarden molt en aprovar llicències per medicaments o el que sigui. Llavors ja és com una espècie de monopoli artificial. Si tu teus, per exemple, tens els drets per fer una cosa en concret i els permisos dels productes que haurien de competir contra tu es van retrasant i no acaben aprovant-los mai, és l'Estat que està fent un monopoli, no? En aquest estat. Posa exemples espectaculars de com empreses que busquen mercats monopolístics en medicina o en parts d'avió, per exemple, compren empreses, multipliquen els preus per factors de milers i eliminen la innovació dels empleats. O sigui, hi ha casos, hi ha empreses en què agafen i diuen, hòstia, aquesta part per als avions només la fa aquesta empresa i només aquesta empresa està certificada per fer això. I la compren i un producte que valdria, què sé, posa que valgui 2.000 euros, una peça d'un avió. Doncs fan fora tots els investigadors, fan fora tothom que poden i aquesta peça que valia 2.000 ara val 200.000. I Boeing i el que sigui estan obligats a comprar aquesta peça perquè és els únics que estan autoritzats per fer aquesta peça certificada i no tenen alternativa, saps? Hi ha empreses pirates que es dediquen a fer això, no? I és un problema molt gran. Capítol 9, la concentració avui en dia és la més gran des de l'època de Morgan.
la productivitat ha passat de l'economia real a la financera, diu. Els rics, a diferència dels pobres, són els que tenen les accions i hi ha moltes capes d'oligopolis en mans d'altres oligopolis més grans. Mentre que les accions doncs, són beneficiades per coses com que abans s'havien prohibit, com és la recompra d'accions, per exemple. Hi havia un moment que va estar prohibida. Perquè són una cosa que no creem ni millors salaris, ni més innovació, sí que l'únic que fan és transferir rendes a gent que ja és rica i que, per tant, no crearà demanda de béns i serveis en el mercat, perquè ja ho tenen tot, sinó l'únic que farà serà acumular més trossos del pastís. No? Desè capítol i últim és, abans de les conclusions, parla de les conseqüències polítiques d'aquesta situació. Què és la desigualtat? I tot com els populismes que crea aquesta desigualtat, i com, no obstant, la desigualtat és només el símptoma del problema real que ell diu és la manca de competència, tal i com explica en el gràfic 273, la pàgina 273, en què es pot veure que en l'època dels antitrust hi havia una diferència de diferències entre rics i pobres més baixos i que un cop això es va alliberar, es va espatllar al mercat del lliure mercat americà, aquestes diferències han tornat a ressorgir i són un problema gros avui en dia. Conclusions. El vot del dia a dia, el vot que exercim amb el nostre consum, el vot econòmic, està negat quan tenim oligopolis. Això no només empobreix, sinó que crea inestabilitat política i precisa de reformisme per arreglar-ho, sota els següents principis que enumera. El capitalisme sense competència no és capitalisme, llegeixis el lliure mercat sense competència no és lliure mercat, que és més obvi i evites utilitzar aquest tema obscur de capitalisme. La funció essencial del capitalisme no és augmentar al màxim l'eficiència, sinó la creació de valor. Els monopolis són enemics de la competència. La competència és un element crucial del capitalisme perquè afavoreix la difusió del poder econòmic i la llibertat política. Els mercats han de continuar sent competitius i oberts a participants nous. El capitalisme ha d'estar a favor de la igualtat d'oportunitats, no pas de la igualtat de resultats, i el capitalisme no existeix independentment del govern i la societat, i per tant actua sota l'imperi de la llei. I les solucions i remeis que ell proposa són prohibir les fusions que deixin menys de 6 actors o en una indústria amb una ràtio de CR4 de més del 66% o un índex Herfindahl superior al 1,666, anul·lar fusions passades que han reduït la competència, o fer com Standard Oil, que la van obligar a separar-se, diguem-ne. El dret a la competència no és un àmbit que es pugui deixar exclusivament als economistes, sinó que concerneix una dimensió política, concerneix a tota la societat. Anar d'antitrust a antimonopoli més globalment, perquè no són exactament la mateixa cosa. Posar obstacles a la integració vertical. La integració vertical vol dir una indústria des de la matèria primera fins al servei postvenda, diguem-ne. Dividir monopolis locals, no eximir indústries de la supervisió antitrust, més transparència a les autoritzacions antitrust locals, això és als Estats Units, aquí no crec que existeixi, noves lleis per a penalitzar la fixació de preus abusius, accelerar els judicis antitrust. O sigui, no planteja res de revolucionari, sinó simplement més múscul antitrust i antimonopoli, la qual cosa és perfectament acceptable, no cal que plantegi res revolucionari. Regulació. La regulació ha de servir a la societat, no per posar barreres d'entrada. La regulació s'hauria de basar en principis, no en regles complexes, o sigui, més en dret esperit de llei,
La captura del regulador i les portes giratòries són mals que cal evitar a tot preu. Crear regles comunes d'enviament de plataformes d'internet que venen serveis a tercers. Això està pensat per certes empreses, hi ha monopolístiques avui en dia. Això és per preservar la igualtat d'oportunitats. I crear regles que redueixin els costos de canvi i fidelització dels clients. Quant a patents i dret d'autor, les patents i els drets d'autor només s'han de concedir durant un temps limitat per fomentar la competència, o sigui, tornar a la normalitat. No això que hi ha ara de la vida de l'autor més 70 anys, que és una barbaritat, no? Estimular la competència un cop que adoptin les patents, estimular-la, i suprimir la protecció de patents en àmbits caracteritzats per abusos, no? Estaríem parlant d'aquests casos que havien dit, no? En quant a accionistes, doncs la participació accionarial horitzontal s'hauria de rebutjar, limitant a més del 5% els competidors d'una mateixa indústria. Jo això no ho tinc tan clar, però bàsicament el que diu és el que fan Warren Buffett i companyia és comprar tots els actors d'una indústria que sap que són monopolistes. I llavors muntar un oligopoli i sap que tots es guanyaran molt bé la vida en aquest oligopoli i llavors tu ets accionista de tots. No? Jo crec que és millor limitar-se a simplement evitar els oligopolis i ja està. Limitar les compres d'accions i limitar les opcions dels posseïdors d'informació confidencial. Això, limitar les compres d'accions en alguns casos pot tenir sentit. Però els gerents i els gerents haurien d'estar obligats a tenir almenys durant un any accions adquirides per mitjà d'opcions de compra. Això són allò de les stock options del mercat americà. Aquí s'estila menys, però en allà és relevant. No? I què pot fer el públic? Gastar diners fora dels monopolis i els oligopolis, evitar gegants d'internet i activar-se políticament per restablir la competència. A part d'aquesta última, de fer de la competència un àmbit de preocupació i de debat públic de manera regular, de manera que no sigui els oligopolis no vagin creepy, vagin pujant i tal, totalment d'acord, és un tema de debat públic i a Europa amb això crec que estem millor. Els altres dos, jo crec que això és un tema regulatori més que d'activista, però conclusió meva, opinió meva, jo crec que en Tepper té raó, té raó en tot el que diu. Millor llibre d'economia del Financial Times, jo crec que no destapa res que no se sapigués, però està bé que existeixi un llibre que ho expliqui tot de forma coherent. Té raó, és una preocupació. Cal dir que jo crec que els Estats Units estan pitjor en això que nosaltres, a Europa, tot i que a Europa, evidentment, també hi ha oligopolis molt notables. Però, així com, per exemple, la Unió Europea el que ha ajudat en el cas espanyol és en eliminar oligopolis i monopolis. Parlem de Renfe, parlem de Telefònica, etc. Als Estats Units sí que realment, quan t'ensenyen les coses, dius, hòstia, és que aquí si vols comprar carn hi ha 2 empreses. Si vols comprar, si vols posar-te una línia de fibra, doncs hi ha AT&T en la majoria del país rural, i prou. O sigui, realment tenim aquesta idea de que els Estats Units són el lliure mercat, però és que vas a l'aeroport i aquí són subcontractats i en allà són funcionaris públics. O sigui, la visió que es té a Europa dels Estats Units com aquell lloc del lliure mercat és molt extemporània. Hi ha hagut molta regulació, hi ha hagut molta consolidació i realment, sí, tens moltes cadenes de menjar ràpid, però al cap i a la fi potser que en tens 30 i quan agafes a la propietat i vas sumant conglomerats, potser són moltes menys. Hi ha 5 línies aèries per tot el país.
quan un mercat equivalent com és el d'Europa, doncs n'hi ha moltíssimes més, no? O sigui, realment, no és que a nosaltres no ens hagi de preocupar això, i de fet ens ha de preocupar, però realment als Estats Units, quan vas allà i estàs allà una setmana o el que sigui, per feina com jo, doncs, i si t'hi fixes, ho veus, no? Doncs que hi ha moltes coses que són així, no? I que el ciutadà està molt collat per quals... O sigui, és una economia plena de peatges per fer qualsevol cosa. Ja no estic entrant en el cas ja greu del tema de la sanitat. Tot i que la sanitat europea ens n'alegrem que sigui molt millor que la dels Estats Units, però hi ha en algun aspecte que en algun moment de la història pot resultar rellevant, és que la seva és solvent. Però en general, a tota l'economia americana trobes que hi ha molts peatges per tot arreu, no? Vull dir, hi ha moltes si vols comprar una casa hi ha un intermediari, no, dos intermediaris, un per part teva i un per part del comprador, que no tenen res a veure amb l'immobiliari, que és una altra cosa a part, no? O sigui, és una economia amb moltes coses, molts càrrecs i coses d'aquestes que aquesta idea que tenim que és tan lliure mercat, doncs ho és molt més a nivell ideològic, però a l'hora de la veritat a Europa i sobretot després de la bona època de la Unió Europea amb els comissaris de la competència i tal, doncs segurament està millor aquí. Per tant, és comprensible aquest llibre i que estigui basat sobre l'economia americana. No obstant, és una cosa a tenir en compte i per què no? Fer una repassada al senyor Jonathan Tepper amb el seu El mite del capitalisme i fins la propera.